Bé, sí, com bé dius, venia el líder a casa, partit molt complicat, ells havien guanyat tot menys un partit, i nosaltres el plantejàvem amb ganes de competir-li, havíem fet uns canvis per intentar fer mal, i la primera part hem estat al partit en tot moment, ens hem començat avançant, però ha hagut uns certs moments de certes jugades que no han estat prou fins o no hem seguit les directrius que tocaven, i un equip així et castiga. La segona, hem sortit jo crec molt millor, hem tingut moltes ocasions, però també ens han castigat quan han pogut i nosaltres, tot i marcar gols, no hem arribat a poder fer res. Sí, jo crec que això, la segona part, clar, nosaltres sabíem que avui la possessió no la podíem tenir, era un partit complicat, per això del líder, i ells tenen moltes taules amb això, i sí que hem anat a ratxes a ratos, anat a ratxes d'estar molt intensos i anar a tot, i altres que estàvem una miqueta a veure què passava i ho hem notat, aquests moments que no estàvem tan fins. Bé, bueno, ara només ens queda un partit abans d'anar a Nadal, que és viatge a Andorra, que és un partit on ells estan passant moltes dificultats, però nosaltres tampoc estem per tirar floretes, així que serà un partit complicat que hem de competir i acabar l'any guanyant i ja poder descansar les festes nadalenques amb 3 punts més.